sí, de malament ho hem fet així tota la vida. Però clar, un moment o altre ho hem de començar a fer bé, no? Sí, voluntariat. Clarificar les sancions del voluntariat. Clarificar les sancions. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs estem contents perquè ja estem canviant les coses. El 17 de gener, a l'acte de presentació, vam anunciar pressupostos participatius. Doncs bé, el PSC i Convergència, crec, ja han anunciat pressupostos participatius. Vam anunciar que faríem el programa Parlant amb el Poble a partir de jornades participatives, ja en portem 4. Doncs bé, el PSC ha anunciat que farà el programa també parlant amb veïns del poble.